Sí, bon dia. Gràcies per la vostra presència. Primer de tot, donar-li la benvinguda a en Gerard. Contents de que podríem dir que torni a casa. Ell va començar a jugar a futbol aquí, ha passat per totes les categories del nostre club i crec que això també ens fa que ell avui estigui amb nosaltres i hagi apostat per al Girona en aquests moments també és d'agrair i ens sentim en aquest sentit afortunats. Desitjar-li que la seva estància aquí sigui llarga i que pugui seguir demostrant el que ha demostrat, havia demostrat sempre fins ara i com ha crescut a nivell professional. Creiem que és un jugador que ens ha de donar moltes coses, tant dins com fora del terreny de joc, i per tant per nosaltres una incorporació molt important, i que el més important és que sigui fructífera per ell i per el nostre club. Per tant, benvingut i desitjar-li tota la sort. Moltes gràcies. Hola, bon dia, Quique. Volia preguntar-te què n'esperes d'en Gerard, si fa temps també que li anaves al darrere, com ha passat amb altres incorporacions que s'han fet aquest estiu, i sobretot la facilitat que hagi pogut tenir en aquesta operació el sentiment de tornar a casa i de fidelitzar una mica el projecte. Gràcies. Hola, bon dia a tots. Primer de tot, donar-li la benvinguda al Gerard. La veritat és que jo quan vaig arribar al club ell justament sortia, va anar a direcció Can Barça. Després ja l'hem anat seguint molt, és un futbolista que ha anat creixent bueno, dintre de l'estructura del Barça i crec que fins i tot va tenir els seus moments en el primer equip. Després ja va marxar a Leganés. Sí que és veritat que en algun moment vam valorar el seu fitxatge abans d'aquests moments. Però també és veritat que teníem altres jugadors molt, molt semblants i en aquell moment doncs, no vam poder arribar a un acord. I ara la veritat és que jo la veritat que ho tenia molt clar des d'un inici. Crec que aquesta vam parlar, jo crec que a principis ja d'estiu, després de la marxa d'en Pere, sabia de lo important que era tornar a portar algú que pogués també transmetre aquests valors d'algú gironí. I jo sé que ell també els té, té un sentiment, cada any ens anem veient pels camps i la veritat és que els ulls li brillaven quan parlaves una mica del Girona i realment que això és el que realment crec que és molt important, no? Que vinguin jugadors compromesos, jugadors que tinguin aquest perfil de sentiment, que creguin en el projecte, que creguin en el que s'està fent aquí, però que a més tinguin un cor vermell i blanc, i això és molt important. Jo crec que d'aquí a la importància del seu fitxatge. Hola, bon dia, Quique. Respecte al seu fitxatge, què pot aportar dins del camp i si encaixa en el perfil de pivot defensiu, aquest perfil que segurament no està molt definit a dins la plantilla? Bueno, jo crec que és un jugador molt, molt versàtil dins del mig del camp. Crec que ha jugat en totes les posicions. Crec que ell es desenvolupa bé tenint també arribada, té un golpeig molt bo i li agrada pues, tenir aquest punt de contacte amb l'àrea contrària, però també l'he vist molt jugant de sis també, no? I no és una posició que potser sigui la seva específica, però crec que es pot adaptar molt bé, té un cos i un físic que crec que pot ajudar-li molt a poder assolir, doncs, guanyar dols en el mig del camp i un bon joc aeri. Jo crec que és un jugador complet, sí que es pot desenvolupar jugant ell sol, però també jugant amb el doble pivot i també d'interior. Jo crec que és molt versàtil i que crec que pot donar moltes alternàncies al joc de l'equip. Hola, Gerard. Hola. Ben tornat. Bueno, si hagués fet la roda de premsa doncs, la setmana passada quan vas fitxar, t'haguessin preguntat per les sensacions prèvies al debut amb el primer equip. Ara ja has jugat, et demanem per les sensacions posteriors, diguéssim, a debutar, entre cometes, amb la samarreta del Girona amb la primera plantilla. Doncs bé, bon dia a tothom. Doncs van ser unes sensacions
d'emoció, no? Estava molt content de, per poder tornar al club on vaig créixer i la veritat és que em vaig sentir molt, molt, molt segur, no? Quan vaig sortir al terreny de joc estava convençut de, del que havia de fer, de lo que havia de portar a l'equip i crec que així ho vaig demostrar, no? La llàstima va ser no emportar-nos els 3 punts, però bueno, jo crec que estem treballant molt i tenim un gran grup doncs, per poder tirar això endavant. Hola Gerard, què tal? Suposo que és allò de tornar a casa, hi ha molta gent que se'n va, després torna. Quina valoració en fas i quin sentiment tens ara el fet d'haver tornat quan ja has debutat a primera divisió, has debutat a Champions? Doncs bé, un sentiment màxim, no? Jo, com he dit, des de ben petit he estat aquí, passant per totes les per totes les categories inferiors del club fins a arribar a amateur i després em va sortir una oferta professional molt important, vaig haver de marxar i crec que he crescut, no? durant aquests anys i ara he vingut aquí amb la màxima il·lusió, les màximes ganes d'intentar aportar el meu granet de sorra en aquest club i aquesta ciutat que es mereixen tornar al màxim nivell. I una segona pregunta per la meva, abans vull dir en Jordi preguntava en Quique per la teva posició. Sí. Si te sent més còmode jugant de 6, si te sent més còmode jugant d'interior, si te sent més còmode jugant en doble pivot. Bé, com ha dit Quique, jo em considero un jugador polivalent, no? Que puc disputar qualsevol posició al mig del camp, ja sigui de 6, de 8, en doble pivot. Crec que les meves característiques s'adapten a qualsevol posició i jo estic disposat a jugar allà on el míster em demani i intentar-ho fer el millor possible. No? Aquesta és la meva mentalitat i així ho faré. Bona Gerard, benvingut un altre cop. Volia preguntar-te, li preguntant també a l'Ignasi Miquel la setmana passada, el fet això d'anar primera a segona, si tu veus com un pas enrere i si és amb l'objectiu d'això, de tornar primera i fent-ho amb el Girona un altre cop. Està clar que de categoria sí que és un pas enrere, no? Però crec que la meva carrera serà un pas endavant, no? Tornar al club de la meva ciutat és un sentiment molt fort i crec que això em va tirar molt, no? Intentar doncs, venir aquí a guanyar-me un altre cop la confiança i a sentir-me futbolista i amb l'equip que tenim i l'entitat que hi ha, doncs, intentar doncs, tornar on realment el Girona es mereix. I una segona, sobre el rol que esperes tenir amb Unzué, esperes ser un jugador important per ell o com et veus ara mateix dintre la plantilla, si et falten això, entrenaments i partits per guanyar-te el lloc? Sí, està clar que he vingut al final per certs motius, però bueno, jo vinc aquí, ja t'he dit, amb les màximes ganes i il·lusió de poder ajudar l'equip amb tot el possible, de ser un jugador important per l'equip i poder doncs, transmetre aquesta il·lusió que tinc jo també als meus companys per tots junts, afició, equip, tornar on ens mereixem. Hola. Hola Gerard, aquí. Hola. Ben tornat. Ho deia una mica en Quique ara, aquest sentiment teu gironí, no sé si tens la sensació d'haver d'agafar una mica el testimoni d'en Pere que se n'ha anat i d'en Moniasa també que també era d'aquí i de fer aquest nucli, no, amb l'Àlex i així, que es mantingui el nucli gironí de gent de la casa fet aquí. Sí, en Pere és un gran exemple per tothom, no? És un jugador que ho ha donat tot per aquest club i té un gran sentiment i jo crec que sí, en gran part hem de tirar una mica d'aquest sentiment, no? Perquè amb la il·lusió que podem tenir la gent de casa, que sentim tant els colors, doncs pot ser un plus per tot l'equip, per tots junts poder fer un gran treball i poder estar sempre en millors condicions per poder guanyar i estar sempre a dalt, que seria l'important per nosaltres. Aquí Gerard, bon dia, ben tornat a casa. Voldria preguntar-te ja si has comprovat els canvis que la institució ha tingut en els últims anys, no? Perquè el Girona que vas deixar tu no té res a veure amb el que t'has trobat ara. Sobretot en la rutina del dia a dia, no? Que els futbolistes puguin tenir la tranquil·litat de dedicar-se només a jugar a futbol, que abans era un problema. No sé si aquesta tranquil·litat per al futbolista també ha estat clau perquè tu estiguis avui aquí. Sí, abans ho comentàvem, no? Amb Delfí, quan vaig marxar d'aquí no té res a veure, no? Les instal·lacions i
l'organització del club ha canviat moltíssim i això és un privilegi, no? Per als futbolistes poder tenir aquesta tranquil·litat en aquest nivell, tenir uns camps d'entrenament privilegiats i això està clar que et dona aquesta tranquil·litat i professionalitat per poder-ho donar tot de tu i tenir aquestes facilitats, doncs sempre t'ajuda a ser millor. També voldria preguntar-te per la pressió, entre cometes, que teniu des del primer dia per estar a la part alta de la taula. El Girona no és un club que estigui normalitzat amb la pressió, perquè tot el que ha fet en els últims anys normalment ha estat inesperat. El fet de ser un dels protagonistes, un dels favorits des del principi, com creus que ha de ser la mentalitat adequada per poder-ho conduir bé? Bueno, està clar que aquesta pressió la tenim, no? És un club que ha acabat de baixar de primera i que té un gran equip i està clar, doncs, que aquesta pressió sempre hi serà. L'hem d'intentar portar de la millor manera, entrenant al màxim i ajudant-nos tots per poder junts aconseguir aquest objectiu, no? que parles tu. Jo crec que és aquesta la mentalitat que hem de tenir, treballar, treballar i treballar i anar tots a una, perquè si no és així no ho aconseguirem. Però jo crec que estem preparats i la gent està mentalitzada per aconseguir-ho.